Bona vesprada, continuem així en les entrevistes a futures falleres majors de València. Ara se trobem en una possible futura fallera major infantil de València de l'any 2022 que se va presentar ara mateix. Conta'ns. El meu nom és Carla, jo estic molt il·lusionada perquè encara no ho crec del tot, perquè és algo molt gran, molt important i que hi ha que gaudir-ho molt. Normal, Carla. De quina falla vens? Quina falla eres? Soc de la falla Regne de València a Siscar tota la meva vida, des que soc fallera, soc d'eixa falla. De quin sector? Pla del Remei Gran Via. Perfecte, molt bé. Tens companyes en la cort major, veritat? En la cort major i la infantil. I en la infantil també, moltíssima sort. Conta'ns un poquet en quin col·legi estudies, quin curs estudies. Jo estudio en el col·legi Sant Vicent Ferrer pels Dominicos i estudio a 5è de primària i estic molt contenta. Què tal, com s'han pres en el col·le que has eixit com a candidata a fallera major infantil de València? Jo no he tingut que dir res perquè me diguen enhorabona, ho has fet genial, estaves preciosa. Molt bé, has sigut fallera major infantil de Regne de València a Siscar este setembre? Sí. De quin color era el teu tratge de fallera major infantil? Blau marí. Molt bé, i te'n recordes de la falla que vareu plantar? Sí. Conta'ns un poquet sobre ella. Era contra el bullying de superherois, perquè és com que tenies que ser un superheroi igual de valent que un superheroi per enfrontar-te al bullying. Molt bé, molt bonic i celema, veritat? Sí. Què tal, com te dus en les companyes de la cort d'honor? Superbé. Sí? Aneu a fer bona pinya? Sí. Sí? Sou totes molt divertides o què? Sí. Segur que sí. Què ha vist en tu el xurat per a ser una de les 13? Què penses? A veure, jo no ho sé, però jo crec que sóc simpàtica, oberta amb tothom. Que sóc molt amable i que no sé què m'hauran vist, això. I t'agradaria ser fallera major infantil de València o què? Sí, m'agradaria moltíssim. T'agradaria moltíssim que te cridara l'alcalde Joan Ribó els pròxims dies. Què penses que podries donar al món faller com a fallera major infantil de València? Donar un comentari? No, què penses que podríem veure en tu? Que eres simpàtica, que eres amable? Que sóc simpàtica i amable i que jo crec que si eixirà de fallera major infantil de València deixaria una huella en tots els cors de les persones falleres i això. Conta'ns un poquet més quin és el teu acte favorit que vares viure en l'últim setembre. La ofrena, sense ninguna duda. I quin és l'acte que més ara ansies com a candidata o com a futura fallera major de València? L'exaltació de la cort i la fallera major infantil de València. Molt bé. Conta'ns un poquet més, quin color t'agradaria que fora el de component de la cort o fallera major infantil de València? El tratge? Sí, el teu tratge. Un blau clar o un turquesa o un verd clar, perquè m'agraden els colors clars. Perfecte. Qui te fa els tratges de valenciana? Carles Salvador. I qui en pentina? Pilar Lozoya. Genial. Com s'han pres la teua família i els teus amics més propers que estigues així? No tinc paraules per explicar-ho, perquè m'han dit enhorabona, eres la millor, te desitgem molta sort. Conta'ns un poquet quines són les teues aficions, a què et dediques quan no estàs a l'escola, quan estàs a la falla? Quan no estic a l'escola, i és una meva afició, jugo a baloncesto, a bàsquet, i en l'equip del col·legi, que sí que estic en el col·legi, però m'agrada molt amb les companyes que tinc. I qui t'agradaria ser quan fores major? Què t'agradaria estudiar per a treballar d'això? M'agradaria estudiar ADE, Administració i Direcció d'Empresa. Mare meua, això sí que es tindré decidit, perquè escolta molt ser mestra, ser veterinària, però ADE no ho havia escoltat mai. Molt bé. Bueno, ara per últim tens que mirar a càmera i dir-li al xurat perquè has de ser tu la pròxima fallera major infantil de València. Perquè soc molt simpàtica, me duc molt bé amb tothom i soc molt carinyosa. Molt bé, moltíssimes gràcies, Carla. Un bes
I continuem amb els candidates?